La Festa Major de Molins d'enguany ha gaudit d'una gran oferta musical. Com cada any, la plaça de la Llibertat ha acollit l'escenari gran dels concerts, però no ha estat l'únic espai on s'ha pogut gaudir de música. L'Ateneu Molei ja fa 3 anys que munta la terrasseta de Festa Major al pati de Palau, un espai amb un escenari alternatiu que ofereix altres propostes durant el dia. Portem, em sembla que és la tercera edició de la terrasseta. Això va sorgir una mica amb inquietud nostra, també de l'Ajuntament, de trobar un altre espai a Festa Major que no fos la Llibertat i que també hi hagués música paral·lela. I arran d'això, una mica de suport de l'Ajuntament i la nostra iniciativa va sorgir amb l'antic govern i ara amb aquest govern s'ha anat mantenint i de moment sembla que aguantem. Dijous van començar amb un sopar popular i amb l'actuació de Mary Poppes per anar fent boca i divendres van començar els concerts. Èxtasis és una banda de rock que interpreta cançons de pop i busca rescatar el rock català. I Pupiles és un grup valencià que fa rap electrònic feminista formant part de la música reivindicativa. Una altra proposta musical diferent als concerts principals ha estat l'Empalma't, un projecte que busca donar a conèixer grups emergents i que enguany ha comptat amb la participació dels grups Flames and Sunrise, Cleanstring, Ushanka, Rebirth i Laguna. És el concurs de bandes joves que es fa aquí a Molins ja fa bastants anys, que dona l'oportunitat a grups que s'estan començant a crear a donar-se a conèixer en un escenari gran en plena festa major. Tenim 5 grups que venen de diversos punts de Catalunya. Aquest any hem obert el concurs de tot Catalunya i s'han apuntat i aquests 5 grups tenim diversos estils que va des del heavy metal fins a folk més tranquil, bastant tranquil. Aquests 5 grups podran competir per uns premis, que hi ha un primer premi d'uns 1.000 euros i un segon premi d'uns 250. El jurat que decideix els guanyadors està format per diferents entitats de la vila, com ara l'Escola de Música, els Heavy Defenders o per professionals de la ràdio. Amb aquesta proposta, l'Ajuntament busca ajudar els grups emergents a sortir a la llum i premiar-los amb diners per així dignificar la feina que fan.